amb conya, amb humor, que ens ho presenta ara la Lídia. Doncs sí, parlem dels millors comediants que es donen cita aquests dies a Figueres en la 9a edició del Festival Còmic. Un dels caps de cartell d'aquesta edició és el clown i mim francès Julien Cottereau, molt reconegut al seu país i que ha actuat per primera vegada a l'Estat. Julien Cottereau en té prou amb el cos i un sorprenent ventall d'imitacions de sons per provocar el riure. Amb la seva cara de nen entremaliat, ahir va convèncer el públic del Teatre al Jardí amb l'espectacle Imagine-toi, que li ha valgut els premis teatrals més importants de França. Un bagatge que avui compartia amb els alumnes del taller que ha impartit en el marc del Festival Còmic i d'on més que una classe magistral n'han sortit un treball conjunt a la recerca de l'empatia i la interacció amb l'altre. Des gens tellement inspirants, tellement forts. Ils m'ont donné tellement pendant 2 jours. Je vais pouvoir prendre des notes et puis complimenter ma recherche. Com treballar amb l'altre, no? I com l'altre ens condiciona a nosaltres mateixos. Llavors, a partir d'aquí, doncs, hem anat jugant a això i com poder-ho anar estirar per trobar després com el teu propi personatge, no? Com en el cas de Cottereau, el Festival Còmic aposta per primeres figures de l'humor difícils de veure als nostres escenaris, així com produccions pròpies i espectacles exclusius. Per exemple, l'estrena a Catalunya de l'Effet Escargot, de la jove companyia Cadabreschi. 5 acròbates comediants, o potser còmics que fan acrobàcies,